Molt bones. Us portem un llibre. Avui tenim una petita lectura. És una lectura pels més petits de la casa. Així que anem amb aquesta lectura que podeu fer servir com a vídeo o podeu fer servir també baixant el volum per fer vosaltres tot el que vulgueu parlar sobre cada imatge. També podeu aturar les imatges si voleu parlar més del que parlo jo. Així que podeu anar jugant una miqueta amb el vídeo. Espero que us vagi molt bé i benvinguts a l'escola virtual. Avui, com veieu, tenim el dofí. És de la col·lecció del Bosc de Colors de l'editorial Barcanova. Aquí darrere, com podeu veure, actualment, quan vam fer aquest llibre, doncs ja n'hi havia molts de la col·lecció similar. Aquests títols són els de la col·lecció, pels més menuts són aquests, i per començar a llegir doncs tenim uns quants més. Doncs estem en el del dofí. Molt bé. Doncs el dofí, aquí el tenim. I tenim una imatge molt xula d'un dofí saltant fora de l'aigua. I anem a començar. Estel Baldó, Rosa Gil i Maria Sòliva són els autors. I les il·lustracions són de Mercè Arànega. Espero que ho hagi pronunciat bé. Tenim una imatge semblant a la primera, del dofí saltant. Diria que és la mateixa. A veure. No sé si és la mateixa, però aquí en són dos. És molt semblant. Molt bé. Comencem. Diu, el dofí està sol. I se'l veu aquí, tot sol, en aquest mar, en el fons marí. El dofí està sol. Una bonica imatge. Anem a continuar la història, a veure què passa. I aquí comença una miqueta la nostra història. Diu el dofí, el veieu aquí, al mar, al fons marí, diu: on és la mare? On és? Està sola, està solet, el dofí. Molt bé, anem a veure què passa. Diu, ets la meva mare? S'ha trobat una... Diu, soc l'estrella de mar. Clar, l'estrella de mar no és la seva mare. I després diu, ets la meva mare? L'estrella continua aquí i aquest individu diu, soc el pop. Clar, el pop tampoc és la seva mare. Continuem, ja té aquí d'amics el pop i l'estrella. I torna a trobar-se algú més i diu, ets la meva mare? I li contesten, soc el peix vermell. I finalment ja amb els tres amics o amigues que s'ha fet, l'estrella, el peix vermell i el pop, el dofí està content perquè ha trobat la mare, la té aquí. És una dofina molt gran. Molt bé. I per acabar, ens ensenya una imatge de la realitat, una fotografia de la dofina de la mare amb el fillet o la seva filleta i els amics que havia trobat pel camí, l'estrella, el pop, el peix vermell i el protagonista, que és el dofí. I, compte comptat, espero que us hagi agradat. Adeu!